L'arribada de José Ramón Bauzá a la presidència del govern ha significat la major retallada de drets lingüístics dels ciutadans de les Illes Balears des del final de la dictadura franquista. Avui ens hem reunit per denunciar que aquesta política del govern Bauzá és contrària a la legalitat vigent, al procés de recuperació de la nostra llengua i al sentit comú. Perjudica la ciutadania de les Illes Balears perquè retalla els seus drets civils i perquè crea un ambient de crispació que dificulta encara més la lluita contra la crisi econòmica. Romp el consens polític i social, que ha estat el marc de convivència dels darrers 30 anys. Posa en perill la cohesió social i va encaminada a crear conflictes on fins ara no n'hi havia hagut. Lamina els drets dels mallorquins a expressar-se, sempre que vulguin, a la seva llengua pròpia. Elimina el dret dels no catalanoparlants a aprendre la llengua pròpia de les Balears. Acaba amb el dret a la lliure elecció de llengua al mitjà de comunicació, amb el tancament de Televisió de Mallorca i Ona Mallorca, i l'eliminació de l'opció de triar català a les pel·lícules d'IP3. Arracona el català a l'administració pública. Vol acabar amb el model de cohesió social i d'accés a la nostra llengua que funciona avui a les escoles i instituts de les Illes Balears. I per damunt de tot, pretén conflictivitzar a nivell social l'ús de l'única llengua pròpia de Mallorca. Avui som aquí per exigir al govern Bauzá que retorni el consens en matèria de llengua. Compleixi amb la seva obligació estatutària de treballar en favor de la plena normalització de la llengua catalana a tots els àmbits socials. No provoqui més crispació ni més conflictes. Retiri el projecte de reforma de la llei de funció pública que lesiona greument els drets civils dels mallorquins, menorquins, eivissencs i formenterers. Compleixi amb la seva obligació legal de promoure mitjans de comunicació a la nostra llengua. I promogui l'ensenyament en català per tal de garantir un futur de convivència en pau. I també som aquí per fer una crida a tota la ciutadania de les Illes Balears perquè continuem exercint els nostres drets lingüístics sense por ni complexos. Apostem per l'ensenyament en català com la millor aposta per un futur de pau i cohesió social per a la nostra terra. Donem suport al mitjà de comunicació en català. Facilitem l'accés a la nostra llengua als que encara no la coneixen. Ens continuem mobilitzant fins a aconseguir un marc lingüístic basat en la justícia, el respecte i l'aposta de la llengua pròpia de les Illes Balears, com a llengua de cohesió de tots els ciutadans. Per això fem una crida a tothom a participar a la manifestació Sí a la nostra llengua, convocada per el diumenge 25 de març a les 18 hores a Palma. Sí a la nostra llengua. Yeah.